Tots els pobles tenen històries i nosaltres les volem escoltar totes. Durant 7 anys, uns 10.000 contacontes han creat prop de 1.000 històries, narrades a través de la veu, la lletra i el traç dels autors, infants i joves. Sí, sí, tal qual. Són obres completament realitzades per la Mainada. Una selecció de relats que expliquen històries passades, presents, candents, de barri, de poble, de les lluites que organitzen les veïnes. Un homenatge a la memòria i a la vida de la cultura popular. Són la col·lecció de llibres i discs de les 7 edicions del concurs de podcast Contes del Món. Històries que somien amb un altre món possible, que ens connecten amb històries arrelades en el nostre entorn, que ens parlen de les meravelles de la natura, però que també denuncien les guerres, les opressions i les injustícies que patim. Un recurs que estimula l'escolta activa, les diverses expressions, l'esperit crític i la creativitat de l'alumnat. Concurs de podcast Contes del Món, un viatge de l'aula al planeta Terra.